Empreses d'èxit tan reconegudes com Mercadona, Inditex, Mango, Telefónica i Chupa Chups, entre altres, han sigut estudiades per una de les considerades millors universitats del món, Harvard. Ara, el Compleix Nord-Amèrica ha triat el model de gestió de Ribera Salut com a cas d'estudi per als seus alumnes. Servirà de base per a aplicar l'anomenat Mètode del CAS, una metodologia d'ensenyament pràctic pioner i que s'ha traslladat a les millors escoles de negoci del món. Així, el mateix conseller delegat de Ribera Salut, Alberto de Rosa, ha exposat a Boston, Massachusetts, les bases del seu èxit davant d'uns 90 alumnes i experts docents de Harvard. Un model sanitari basat en la col·laboració públic-privada del que els alumnes van aprendre la necessària col·laboració a llarg termini entre administració i empresa per a prestar els millors serveis públics a menor cost. Així mateix, es va aprofundir en la importància del paper dels grups d'interès en la promoció de la salut i la forta inversió tecnològica. La professora de Harvard, Regina Herlinger, va estar a 2013 a l'Hospital Universitari de la Ribera per a conèixer de primera mà el model concessional sanitari. Després de l'èxit de la seva visita i ja en el punt de mira de la universitat més prestigiosa del món, el model Alcira afirma el seu reconeixement internacional.